La USEM és la unitat de suport i emergència social que ha creat el Casal dels Infants per donar suport a les famílies a l'hora de realitzar tràmits. El que es pretén des de la USEM és ajudar les famílies a la realització d'aquests tràmits i també que desenvolupin les habilitats i competències per, si més endavant han de realitzar-ne altres, doncs sàpiguen com fer-ho. Con tu nombre, con tu DNI y firmar con la fecha de hoy. Per què els ajudem en aquest tràmit? Doncs primer perquè és molt complicat. I a més perquè el casal, abans de que posés en marxa la USEM, ja havia detectat que hi havia famílies que no disposaven de les habilitats i les competències per realitzar aquest tràmit i moltes d'elles no tenien ni ordenador ni accés a internet. Ja podem constatar que, per exemple, les famílies que han fet el tràmit per si mateixos l'han fet malament perquè no entenen els requisits i els hi falta documentació. Hem vist que no saben fer el seguiment del tràmit per veure en quin estat es troba. Veiem que, per exemple, quan truques al número de l'ingrés mínim vital no et contesten o estan les línies saturades, la pàgina o es penja o no et deixa adjuntar documents i quan aconsegueixes parlar amb algú, amb una mateixa pregunta reps diferents respostes i el que està clar és que els criteris que tenen no estan gens clars. I una cosa que trobem que és bastant important o greu és que les famílies no estan rebent resposta per part de l'administració i quan passen 6 mesos s'entén que el silenci administratiu és que la sol·licitud ha estat denegada. O sigui que pots complir els requisits, però igualment la teva sol·licitud serà denegada i no l'estaràs cobrant. Després, la persona sol·licitant només té un període de 30 dies per fer un recurs, per poder saber què ha passat i per què li han denegat. Y ahora te voy a imprimir el papel, ¿vale? Con el número de seguimiento. Y también te voy a enviar por WhatsApp, ¿vale? Hi ha moltes famílies que detectem que no compleixen el criteri de vulnerabilitat econòmica per accedir a la prestació. Per què? Doncs perquè quan s'analitza la seva situació es tenen en compte els ingressos del 2019. Què passa? Que ells podia ser que el 2019 estiguessin per sobre dels límits que ha marcat l'administració, però que la seva situació sigui molt complicada ara i que no tinguin ingressos, d'acord? Ells, com que superen els límits del 2019, no poden accedir a la prestació, però si ens esperem a demanar-la al gener del 2021, com es tindran en compte l'any anterior, el 2020, llavors sí que podran accedir a sol·licitar-la. L'administració tenia prevista per aquest any que la prestació tingués efectes retroactius, d'acord? Però a partir del gener aquesta retroactivitat ja no es tindrà en compte. Què passa? Doncs que hi ha tot un munt de famílies que podrien estar demanant la prestació ara i l'administració ha aconseguit retrasar això 6 mesos més, deixant de pagar totes aquestes prestacions i, a més, deixant de pagar la retroactivitat. El projecte tira endavant amb recursos propis del casal i crec que és el moment també per obrir les portes a possibles empreses col·laboradors que ens puguin ajudar a tirar endavant el projecte. Nosaltres ara mateix a la USEM tenim previst que només al Raval ajudarem al voltant d'unes 300 famílies, però és que aquest projecte és transversal a tota l'organització i estarem en tots els territoris on el casal és present.